que t'ha dit. Mira per aquí, mira, mira, aquest. Este el coneixia ja, però no sé què. Tot el dia junts estem. Tolo y Mar son los más mayores, ¿no? Sí, Tolo y Mar son los más altos. És com una levanta pirinyada, tu, uau, així, plantau, però va. Mira, s'espera. Mira, la Toni me'n tenia aquí. Vale? Sí. Anna! Espera, espera, que ho ha posat. ¿Es que bien? Ese niño. Para que no.
Bruno, Bruno, a veure.
Thank you.
comarques de Castelló i rebent els amics de l'Associació Cultural en Torrelló d'Almassora. Entitat nascuda l'any 2010, un any més tard, recupera la tradició dels canos a la localitat de la Plana Alta. Ens acompanyen en Quinterieta i Llorenç, que representen una parella de llauradors almassorins i que els seus noms Lluís, que n'amorgull, el nom dels patrons del poble. La nostra colla encara recordem quan va poder assistir al seu bateig al desembre del 2011. L'altra parella de nanos són Malafa i Benafeli, que representen una parella de monos, en record a l'origen àrab d'Almassora. El nom de Malafa fa referència a la séquia mare del terme de la població i Benafeli a un camí que va cap al mar de la població. Rebem la colla en un fort aplaudiment. Thank you.
gènere més coneguts, dels quals ja fa molts anys que ens han acompanyat a fer cercaviles per la nostra ciutat. Ells són la colla gegantera i granera Déu de Coll. Ens acompanyen amb els seus gegants, Lluc i Pietat, que van vestits amb l'indumentària tradicional del Vall de Mantons i que porten el nom del patró de la seva població. I també venen amb les manotes Falduca, Farga i el gegantonet Duquet. Que allà on van són d'allò més perfumes per la direcció que porten. Va entrar a la plaça en companyia dels seus grallers, un fort aplaudiment pels amics d'Ulletona. Thank you.
major. No ens calen massa presentacions, perquè fa molts anys que ens acompanyen. Venim els cabuts, volem mirar els regatons, Sol i Pau, el més entremaliat de tots que es gori. I qui falta més? Els gegants, Ibers, Dosa i Puig, i els gegants, Tolo i Mar. Tots ells acompanyats per la colla de dolçainers i de valenters de Benicarló, que no s'han volgut perdre la nostra festa. Els nostres gegants els rebrem cal, com cal o no. Sí, no? Vinga, endavant! A totes les figures de la colla, un gran aplaudiment! Thank you.